Pinten edificis emblemàtics, també parets i façanes, però sempre cercant que la seva obra sigui visible. Els agrada deixar una marca i que es contempli. El perfil dels grafiters és variat. Són joves o adults, alguns estudien belles arts o arquitectura. Tenim gent jove, menors, molt de menors, i després hi ha gent gran. Gent gran que ha començat de petita i s'hagués pintat. Després n'hi ha, també tenen estudis, perquè en realitat el que ells pinten, un grafiti elaborat per ells és art, sigui més de plenar un quadre o plenar a una paret. Aquestes actuacions són penades i hi ha sancions administratives que són les més reiteratives perquè només suposen una multa econòmica. Pintades de tot tipus, vull dir, d'ideologia política, delito d'odi, grafiti tipus art que diuen ells, cultural, se sanciona a la persona que se troba infraganti fent una pintada, a bé immoble o immoble d'ús públic o privat, amb una multa econòmica que va de 100 euros a 600 euros si és lleu, i si és reiterativa ja pujaria 600 euros a 3.000 euros. De les 49 actuacions policials relacionades amb grafits, 32 són comunicats interns que fan referència a pintades localitzades, queixes de veïns, col·legis. S'està procedint a la neteja d'aquestes pintades de la manera més ràpida possible i des de la policia local s'està fent la persecució en les eines legals que tenim a l'abast i s'està també ordenant el protocol d'actuació per tenir molt clar com s'ha d'actuar, amb quins casos determinats i a quin lloc estigui feta la pintada. En total s'han aixecat 13 actes de denúncia i 4 atestats per danyar patrimoni, béns immobles i històrics.